Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. En primer lloc vull agrair a l'ICRE i amb el seu nom al Jorge Ikea i també a l'Enric Morera haver-me donat l'oportunitat d'oferir aquesta conferència sobre l'estreta relació tant professional com d'amistat que hi va haver entre el marxant Joan Merli i l'escultor Rebull. Com veurem, va ser fonamental aquesta relació en la trajectòria artística de Rebull, sobretot en relació amb el comerç, la promoció i el col·leccionisme de la seva obra. També va ser determinat en relació a una determinada estètica dels nous realismes que, com veurem, el seu marxant Merli tant defensava. Enguany es celebra el centenari de Joan Merli com a editor. Les seves primeres edicions van ser l'any 1923. Per tant, crec que és una bona ocasió també de dedicar-li una conferència sobre la seva figura, per poder saber una mica més què va fer Merli per Rebull i per l'art català. El que he fet és dividir la meva conferència en 5 parts amb unes conclusions. En una primera part faré unes breus pinzellades sobre la trajectòria vital i professional de Merli a nivell cronològic i amb el context artístic i social de l'època. Una segona part ja enfocaré Merli amb Rebull, perquè hem de dir que la vida dels dos durant uns 20 anys va anar paral·lela, no solament a nivell professional, sinó a nivell d'amistat. Parlarem de quan i com es van conèixer, dels cercles dels seus amics, dels grups artístics en els quals formaven part, també de les tertúlies a les quals acudien. Parlarem del Centre de Lectura de Reus, dels seus col·leccionistes, dels mecanismes que Merli va fer servir per promocionar l'obra de Rebull. També parlaré de l'organització Joan Merli, que era un sistema, com explicaré, de compra d'art per subscripció, que va ser fonamental en el comerç i la venda de l'obra de Rebull. També parlaré dels principals col·leccionistes d'obra de Rebull i, per últim, el darrer apartat, que he titulat Art i Política, parlaré del tema més institucional, dels càrrecs institucionals i polítics que els dos van tenir i com van confluir. I acabaré amb unes conclusions. Faré unes breus pinzellades de qui era Merli. Merli va ser una de les personalitats més interessants i influents del panorama cultural català de la primera meitat del segle XX. Si bé va ser principalment marxant d'art i editor, també destacà com a promotor cultural, escriptor, poeta, crític d'art, novel·lista, compositor musical, col·leccionista. Va ser secretari de la Junta Municipal d'Exposicions d'Art i, quan la guerra, va exiliar-se a Buenos Aires i va fundar la famosa editorial Poseidon. Merli, malgrat la consideració que la seva obra tingué en la seva vida, tant a Catalunya com després a Sud-amèrica, on va viure, realment és una persona molt desconeguda entre nosaltres. Merli era fill d'empresari tèxtil i des de molt jovenet va sentir sempre atracció pel món de l'art, per la cultura, per la literatura, i sempre explicava que li agradava més anar a veure una exposició que jugar a futbol amb els seus companys. El seu bessoncle va ser el dibuixant i pintor Jaume Pahissa i Laporta. Merli, sempre recordava la visita a l'exposició antològica que es va fer al Pallars Català del 1911, que amb ell li va causar un gran impacte. Ell va dir sempre que a partir de visitar aquella exposició va tenir clar el seu compromís amb el món de l'art. Va ser a través de la coneixença amb Joan Salvat Papasseit l'any 1921 a la llibreria de les Galeries Laietanes, on es reunia amb el grup del Salvat, amb altres artistes, intel·lectuals de l'època, on va iniciar-se amb el món de l'edició. És a dir, va ser Salvat el que el va introduir en el món de l'edició de poesia i també de revistes d'art. És a dir, el paper de Salvat va ser molt important. I en aquest sentit hem de dir que el propi Merli va també
tenia un paper molt important perquè es va dedicar sobretot a la difusió de l'obra de Salvat Papasseit. En aquest cas, veiem aquest llibre, el llibre Ossa Menor, Fi dels poemes d'avantguarda, li va editar el propi Merli a Salvat Papasseit. És un llibre pòstum, és a dir, està fet a partir d'uns textos que van trobar al coixí, quan va morir Salvat, li van trobar al coixí uns textos, uns poemes, que llavors Merli li va editar, amb l'ajuda de les classants que el va ajudar a la paginació i al llibre. Hem de dir, però, que Merli s'inicia com a editor en un moment, realment en un context polític molt complex, perquè era l'època de la dictadura de Primo de Rivera, no? Però, malgrat les dificultats, va ser un moment en què va haver un gran auge de les publicacions de llibres en català. Ben jovenet, amb 22 anys, es va iniciar com a editor i va fer les seves primeres edicions, es deien edicions La Lira, i va fer una col·lecció de poesia que es deia Els poetes d'ara. Era una col·lecció sota l'ajuda de la direcció literària de Tomàs Garcés, que era molt amic seu, i es van imprimir a la impremta Omega, que estava al carrer Ample de Barcelona, número 53. Era la impremta en la qual també acollia Salvat Papasseit. Al cap de poc temps es va iniciar com a editor de revistes. Tenim la primera, La mà trencada, que va sortir el novembre del 24, va veure la llum. Eren revistes d'art i literatura, amb assajos crítics, textos de creació, i estaven molt il·lustrades, no? I el que volia d'alguna manera Merli amb aquestes revistes era donar a conèixer els autors catalans, els poetes i també els artistes. Aquestes revistes van tenir un gran èxit durant els anys 20 i una gran incidència en el panorama cultural català. Sobretot, La mà trencada va ser una revista en la qual ell rebia tota l'estètica aquesta del retorn a l'ordre i el realisme màgic que llavors als anys 20 estaven en boga, que molts venien d'Itàlia. Llavors ell a La mà trencada ho va recollir. També va ser editor de monografies d'art. Va fer una col·lecció de monografies d'art, que eren uns llibrets així petitets, amb biografies sobre els artistes i també molt il·lustrades. Aleshores va fer monografies sobre Soller, sobre Torres Garcia, ell era un gran admirador de Torres Garcia, i era l'època que volien tapar els frescos del Saló de Sant Jordi, i Merli va lluitar perquè no ho fessin, que al final ho van fer, no? Però vull dir, va editar aquesta monografia, després monografia sobre Marquès Puig, sobre Rafael Benet, Francesc Vayreda, l'arquitecte Antoni Puigvairal, Jaume Mercader, el Santiago Marco, etc. Vull dir, aquestes monografies són moltes i molt interessants. Ara ja ens endinsarem una miqueta en la figura de... Vull dir 5 cèntims de qui era el Merli perquè sapiguem el personatge, no? Ara parlarem una mica de Rebull. Joan Rebull va néixer a Reus el 1899 i es va iniciar en el món de l'escultura a la seva ciutat natal amb l'escultor llimatger Pau Figueres, amb el qual va aprendre el modelat i va aprendre la talla de fusta. Però el que realment va ser interessant en Rebull va ser que l'any 1915 es va traslladar una temporada a Barcelona i va ingressar en el taller de foneria de Gabriel Becchini. Allà va aprendre també la talla en marbre, la pedra i la fosa en bronze. I també en aquella temporada de l'any 15, Rebull va estudiar a Llotja. L'any 1916, Rebull fa la seva exposició, la primera, al Centre de Lectura de Reus, i comença a tenir un gran èxit. Aquesta seguirà una segona al gener del 1917. Aquesta va tenir un èxit total. Aquí veiem un retrat del César Ferrater, que era un pintor i un crític de Reus, membre del Centre de Lectura, que era molt amic de Rebull, i va ser el primer que a la veu del camp li va fer una crònica sobre la seva obra sensacional, no? Llavors, aquest retrat del César Ferrater segurament era un retrat que va presentar amb aquesta exitosa exposició del 1917 al Centre de Lectura. A la dreta tenim el llibre de signatures del Centre de Lectura i trobem la signatura aquí. Sí.
Aquí tenim la signatura de Joan Rebull. És el llibre de centre de lectura de l'any 28. Però bé, era un personatge reconegut dins del centre. Llavors, a partir d'aquesta exposició del 1917, Pere Cavallé, que era el president del centre de lectura, premia Rebull amb una beca d'estudis perquè vingués a estudiar a Barcelona i amb el mecenatge també del banquer Evarist Fàbregas va aconseguir instal·lar-se a Barcelona amb un taller. Un taller que estava, ara veuré les fotos, al carrer de la Forja, número 16 de Sant Gervasi de Cassoles. Un cop instal·lat a Barcelona, Rebull freqüenta sobretot el Cercle Artístic de Sant Lluc i s'acosta als evolucionistes. Hi ha dos grups llavors, els evolucionistes i els Courbet, però ell està molt ficat amb els evolucionistes. Aquí hi ha una foto en Joan Serra, va ser amic d'en Sisquella, de Josep Viladomar, de Francesc Elias, de Granyer, de Fenosa, etc. Es va fer un grup amb els evolucionistes, un grup amb el qual Merli també va formar part. I abans d'exposar amb els evolucionistes al 1920, ja dins del seu taller del carrer de la Forja organitzava trobades literàries, artístiques, amb el grup, en els quals també assistia Merli, Sebastià Gas i Joan Cortés, que era una mica el portaveu dels evolucionistes. Aquí tenim una imatge del carrer de Rebull, del carrer La Forja 16, amb aquesta peça, l'adolescent, en guix. Tenim un text de Merli, explica com era el taller de Rebull en aquells anys i diu: és en els anys 20 quan Joan Rebull, materialment reclòs en el miserable taller habitable del carrer La Forja, la descripció literària del qual podria assignar-la un autor de novel·les per entregues, mancant-li tota mena de confort i els més elementals i urgents mitjans de subsistència. Rebull es veu obligat a fer d'ell el seu propi model, reflectint-se en un mirall i palpant-se les parts del cos amb les seves mans dotades de memòria tàctil. Vol dir que el Rebull ho va passar bastant magre. Aquesta peça tan maca d'aquí de l'adolescent, aquesta imatge, amb aquesta peça va guanyar el Saló dels Evolucionistes en el marc de l'exposició de primavera de l'any 23. Rebull va presentar aquesta obra i va obtenir un premi. Després, quan veurem que Merli comença a fer de marxant, va ser una de les obres que la va tenir a la seva galeria i la va publicar a la revista Les Arts Catalanes, que era la revista que Merli utilitzava per difondre l'obra dels seus artistes. Bé, aquests anys són els anys de París, a l'any 21 guanya també un premi amb el Cercle Artístic de Sant Lluc, en Rebull, aleshores viatja a Londres, està un mes a Londres, 4 mesos a París. És a dir, l'any 22 és un any d'anades i tornades, va a Madrid, viatja molt. I també viatja Merli. Merli viatja, va a París, a conèixer el negoci de l'art, les galeries, els marxants de la ciutat, els tallers dels artistes. Fa un primer viatge a Merli l'any 23, el 25 torna i es troba amb Rebull. Rebull, el 25, ja comença a París, ja comença a destacar com a escultor. I serà justament a l'any 23 quan Rebull ja s'ha instal·lat en una torreta a un poble que es diu Rémy-la-Barre, una torreta allà, i és quan Rebull s'instal·la i és a partir de llavors que Merli ja li comença a fer de marxant. És a dir, dirà que és el seu primer polenc. Polenc en francès és la persona contractada, el seu. Llavors ja comença l'any 26 a fer-li de marxant. Aquí veiem una postal que li envia Merli a López i Picó a l'any 27, una mica per mostrar aquestes anades i vingudes de Merli com de Rebull a París. Un altre tema interessant és que els dos, tant Merli com Rebull, van formar part de la penya de la revista. La penya de la revista es reunia cada dia per la tarda, de 7 a 9 del vespre, a la terrassa del Cafè de la Rambla. I aleshores, tant Merli com Rebull eren penyistes, formaven part de la penya. La penya era presidida per Josep Maria López Picó i en ella reunien tots els artistes i els escriptors de l'època, Josep Obiols, els poetes Carla Riba, Foix, Esclassans, Carner, Josep Maria Junoy, etc. És un centre de cultiu,
Llavors, tant Rebull com Merli doncs, formava part. No? I sí que és molt interessant perquè en aquests anys hi ha un munt de postals, cartes postals, tant de Merli com de Rebull, perquè són l'època en què els dos viatgen molt, Rebull perquè va i ve de París, i Merli en aquests anys viatja, va per tot Espanya i tal, i aleshores he trobat moltes cartes postals d'anades i tornades d'ells, amb el grup de la penya, per exemple, de l'Esquerra, Joan Merli escriu a Carles Riba i li explica i li diu salutacions a la penya. A la de la dreta, Joan Rebull escriu a Josep Oriols una carta, li explica records a Merli, records a la penya, vist que tinc la meva adreça de Llull, tal. Vull dir, serveix per explicar una mica aquestes anades i tornades. Hi ha un tema molt interessant que a l'any 1928, a l'octubre, Merli surt la revista Les Arts Catalanes. I Les Arts Catalanes va ser una revista molt interessant perquè el que volia Merli amb aquesta revista era difondre l'obra dels artistes que ell volia promocionar, que ara explicarem qui són. No? Era una revista molt il·lustrada i cada número de la revista estava dedicat a un artista. El primer número va estar dedicat a Joan Rebull. No? I a més era una revista molt interessant. Són revistes de curta durada. Va començar el 28 i el 29 va acabar. Vull dir, hi havia pocs números, però eren molt acurades, molt il·lustrades i estaven escrites en català, castellà, francès i anglès. Vull dir que era moderna per la seva època. No? Perquè què volia Merli? Difondre l'obra dels artistes a nivell internacional i aleshores, doncs clar, era una revista que també s'enviava entre els coneixers, entre els col·leccionistes, i era una revista, és petiteta així. Vull dir, si la veiéssiu, és petita, però vull dir, és una joia, per mi és una joia de revista. És aquest primer número, el va dedicar al Rebull, aleshores va posar imatges, veieu l'adolescent, que us he comentat, doncs com ja el tenia per promocionar-lo, doncs ella el posava a la revista. No? Aquest primer número el va escriure Sebastià Gas, que estava dedicat a Rebull, a través d'un article que justament s'havia publicat a la revista del Centre de Lectura del mes d'agost. Llavors, el que és molt interessant d'aquesta revista és que, a més, el que serveix és que Merli no parla contínuament de Rebull. Ha vingut, ha tornat, està a París, li farem un homenatge, farem un... Vull dir, saps? Sempre estan fent notes i pinzellades del que està passant en aquell moment amb Rebull, no? L'escultor ha vingut, porta sota el braç dibuixos, un retrat, a veure si li vendrem o no li vendrem. Vull dir que és una revista molt interessant. I paral·lelament, que crea les Arts Catalanes al mes d'octubre del 28, el mes següent comença a fer de marxant. I aleshores Merli crea la sala Joan Merli, és a dir, dins de les Galeries Laietanes, l'amo de les Galeries Laietanes li deixa un espai al Merli que ell dirà la sala Joan Merli, que era una sala petitona, però ell es dedicarà a exposar l'obra dels artistes que llavors ja comença a fer de marxant. Rebull és el primer, però comencen a venir, no? Llavors aquí he posat una mica els artistes, hi ha molts més, patrocinats per Merli. Va ser marxant del Barrades, del Castedo, del Marquès Puig, de l'Emili Roger, de Miquel Villar, del mercader de la pintora Carme Cortés i molts altres, de l'Emili Grausala, Josep Prim, Ricard, Ràfols i també del Granyell. Va ser marxant durant aquests anys de l'escultor Josep Granyell. Llavors el que Merli volia era defensar com la que deia la crítica, una modernitat que deia intel·ligent. Eren uns artistes que volien ja treballar fora del noucentisme, d'aquell noucentisme més acadèmic, que no és oficial, i volien un realisme, però més d'acord amb la vida més moderna. Tots estaven basats en la figuració i tenien la realitat que s'envoltava com a centre, però ja dintre d'una altra dinàmica que s'allunyava d'aquell postulat del noucentisme. Aquí veiem, per exemple, una imatge de Merli a l'esquerra, que és aquest que té les mans així creuades, i aquí tenim el Bo Roger, aquí en Granyell i el Francesc Domingo, que no li portava l'obra, però era molt amic seu. I aquí també tenim una peça de Granyell que també li portava, sobretot portava terracotes i guixos de Granyell. Bé, serà molt ràpid. Quan ell inaugura la sala Joan Merli al novembre del 28, uns mesos abans, l'Ajuntament de Reus convoca
un concurs per un monument a Maria Fortuny. Llavors, en un segon concurs, perquè s'havia convocat un altre, que al final es va fer un segon concurs. I en aquest concurs el Rebull va fer un projecte en col·laboració amb l'arquitecte... Va presentar un projecte, però aquest projecte, amb Antoni Puigvairal, perdó. Llavors aquest projecte no va ser acceptat i va guanyar aquest de l'esquerra d'uns escultors de Barcelona, que era Lluís Caballero i Pasqual Valient, que realment no es coneixia ningú, però va sortir guanyador. Llavors, què va passar? Tots els seguidors de Rebull i tota la gent del centre de lectura de Reus doncs van considerar que no podia ser, que no tinguessin el premi al Rebull i al Puigvairal. I aleshores li van fer un homenatge en acte de desgreuge perquè el Rebull no va rebre el primer premi, doncs li van fer un homenatge, un sopar homenatge a l'octubre de l'any 28. Un sopar homenatge doncs, que van haver totes les personalitats, el món artístic i cultural barceloní, tant de Barcelona com de Reus, com de Vilanova i la Geltrú, molts personatges importants, els crítics, el Benet, el Màrius Guifreda, també es va adherir el Carles Riba, el galerista Joan Anton Maragall, etc. Tota la intel·lectual de l'època doncs es van adherir perquè no estaven d'acord que el projecte no el guanyés el Rebull del Puigvairal, sinó que li vinguessin aquest Lluís Caballero. No? Aleshores, inclús va sortir un article a la Gaceta de les Arts, signada per Rafael Benet i Màrius Guifreda, doncs que feien una queixa dient que com era possible que no hagués guanyat el monument a Fortuny, no l'hagués guanyat el Rebull. No? Aleshores, el que va fer Merli és que en el mes de novembre del 28, quan inaugurava la seva galeria, el que va fer és exposar aquesta peça, que era la del projecte, aquesta escultura, que era del projecte del monument al Fortuny, doncs el que va fer és que la va exposar. I va inaugurar la galeria Joan Merli amb la peça del Rebull. No? Aleshores, clar, va tenir el total reconeixement de la crítica. No? Per exemple, en Benet va dir: aquesta figura és, però, naturalment, una de les coses més fortes que ha produït l'escultura contemporània. Pot posar-se per la seva intensitat al costat dels millors Mallols i dels millors Ernesto de Fiore. A més, a la seva antiga intensitat, Rebull hi ha sabut impaltar una nova gràcia. És una escultura perfectament normal i és per això que no fou tinguda en compte pels tècnics que donaren llur veredicte, com sempre, inapel·lable. Per aquesta escultura, sobretot, l'apertura de la sala de Joan Merli serà recordada tota la vida. Vull dir que al darrere doncs, tota la premsa i tota la crítica va estar a favor d'això. No? Llavors, a partir de llavors, Merli sempre va estar reconegut com un marxant de l'art modern, un marxant d'avançada que estava obert a les noves tendències. En una segona exposició de la sala Joan Merli, el desembre del 28, va exposar aquest baix relleu de Rebull, un relleu que està de parador desconegut, vull dir, no sabem on està, no sabem tampoc les mides, però va ser un dels primers relleus de Rebull, que com veurem van tenir molt èxit. Entre col·leccionistes de l'època doncs eren uns relleus que tenien molt èxit. Veiem aquestes figures, aquesta dona asseguda, la dona reclinada, la dona de tres quarts, són una sèrie d'uns models que després ella anirà repetint al llarg de la seva producció. Bé, llavors hem de dir que la revista de les Arts Catalanes, com us vaig explicant, van sortint dades de les activitats que va fer el Rebull en aquests anys. Per exemple, un sopar homenatge que li fan a un restaurant que es deia Can Soler de la Barceloneta, en el qual van assistir un munt d'artistes catalans. És a dir, la revista era un continu explicar el que passava. Aquí hi ha una foto molt bonica una part són antics components dels evolucionistes, a la qual podem veure aquí a l'esquerra Montserrat, que era un crític i un escriptor, Daniel Domingo Montserrat, al seu costat en Camp Rivera, Ferran, el Jean Ferral, l'escultor madrileny que en aquells anys té molt contacte amb els evolucionistes i és molt amic també de Merli i de Rebull.
Aquí trobem a Joan Merli, Gaussacs, el pintor, trobem a Granyé, Cortés, Joan Cortés, que és una mica el crític dels evolucionistes, és de la primera fila, Bot Roger, i aquí tenim en primer pla a Rebull. Aquesta exposició es va fer l'any 29, segurament era el moment de l'Exposició Internacional de Barcelona i es va prendre doncs, en aquella ocasió. És un grup evolucionistes que es va diluir el 26, però després a l'any 31 i 32 van tornar una altra vegada. Bé, hi ha un tema molt interessant que Merli el que volia, una vegada té els seus artistes, els vol promocionar. Llavors ell pensa que s'haurà de fer exposicions arreu de la península. Llavors s'organitza una exposició a Madrid, a la Galeria de Madrid, que era una sala que era patrocinada per la Gaceta Literària, que era la portaveu dels escriptors i els artistes de la generació del 27. I era una revista que estava dirigida per l'escriptor i intel·lectual madrileny Ernesto Jiménez Caballero. Era una de les poques galeries de promoció privada d'art modern que hi havia a Espanya i era una mica el màxim exponent de l'avantguarda i de la modernitat artística d'entreguerres. Aleshores, Merli tenia molta amistat amb Sebastià Gas i Sebastià Gas col·laborava amb la Gaceta Literària perquè portava la part artística de la Gaceta Literària. De totes, sigui com sigui, van aconseguir que la galeria li organitzés una exposició de dibuixos a Madrid, a Joan Rebull. El que va fer és que va portar molts dels dibuixos que llavors en aquells anys estava fet a París. Ara es va muntar una exposició de Rebull a Madrid i va tenir un gran èxit. Arrel d'aquesta exposició i en un altre dels projectes que va tenir Merli en aquells anys és que Merli, a més de la sala Joan Merli de les Galeries Laietanes, va crear una galeria, que es deia la Galeria Avinyó. La Galeria Avinyó era una galeria també petiteta que estava al carrer Avinyó número 25, cantonada amb Comtessa de Sobradiel, ara és un bar, si passeu per allà ara és un bar. Aleshores la va obrir i la va tenir solament 2 anys. Vull dir, era un personatge que estava sempre en actiu. A més de ser galeria d'art, també venia Marx, venia articles per artista, motllures, objectes de regal. Passa que la duració va ser petita, solament va ser 2 anys. Què va fer? Va exposar els artistes que tenia contractats, va fer exposicions i va exposar obra de Rebull. Aleshores, sobretot, dibuixos. Llavors va organitzar una exposició molt interessant de Rebull, justament inspirat en aquell èxit de l'any anterior que havia tingut els dibuixos a Madrid, va pensar, exposarem els dibuixos de Rebull a l'Avinyó de Barcelona. I li va organitzar una exposició entre el novembre i el desembre de l'any 30. Hi havia 25 dibuixos de Rebull que havien estat fets durant la seva estada a París, entre l'any 27 i 29, i també 4 olis. Un era aquesta al·legoria, que després se li va dir els 3 gitanets, però que en canvi es presentava amb el nom de les 3 gràcies. També va presentar 3 quadres més, un que es deia El Zoo, Marina i Che Patou. I després la resta van ser 25 dibuixos. Eren dibuixos fets a París i molt influenciats per l'avantguarda. Eren estudis de composicions de diverses figures, com veiem, eren reduïdes a formes geomètriques, buides o còncaves, que mai van arribar a ser escultures. Què va passar? El que passa que aquest tipus de dibuix no va ser ben vist dintre de la crítica catalana. L'únic que li va donar suports va ser el prestigiós Sebastià Gas, però la resta de la crítica va arrufar una mica el nas amb aquesta obra de Rebull. Un altre tema interessant és que Merli li va editar la seva primera biografia, és una biografia així petitona, li va encarregar Rafael Benet i la va fer a través de les edicions de Mà Trencada, que és unes edicions que també va crear Merli, i a la col·lecció als artistes catalans. Aleshores, la primera monografia de Rebull li va fer Merli. Com veiem, a la portada va posar un d'aquests dibuixos novedosos de Rebull. Un tema també molt interessant en aquesta relació Merli-Rebull és l'organització Joan Merli. Hem de pensar que estem en l'any 30 en una època de gran crisi econòmica, una crisi que afecta el sector artístic i frena les vendes. Ha estat el crac del 29 i a partir d'aquí els galeristes han de fer l'impossible per vendre obra. Aleshores,
El que fa Merli, com és una persona molt enginyosa, ell crea l'organització Joan Merli, com un sistema de compra-venda d'obra artística per subscripció. El que significava, mitjançant una quota mensual de 25 pessetes cada mes, anual de 300, cada soci de l'organització Merli tenia dret cada 6 mesos en adjudicació per sorteig públic d'obres, precedit d'una exposició, adquirir o un quadre a l'oli o una escultura en terracota, o 2 quadres o 2 escultures en terracotes de tots els artistes que Merli tenia contractats a la seva galeria. Feien com un sorteig, era una cosa una mica complexa. I aleshores, primer es va dir exposició adjudicació i després se li va dir exposició tria. Era una manera, doncs, vendre art a un preu econòmic i va tenir molt d'èxit. Vull dir que va ser curt, perquè em sembla que en total es van fer 9, l'última l'any 34, però va tenir des del 4 anys, però va tenir molt d'èxit. Llavors, el que volia Merli, sobretot, era facilitar la compra d'art, de pintura i escultura, i que arribés a una àmplia base social. Incentivar la inversió en art, fomentar el col·leccionisme i ajudar els artistes, perquè d'aquesta manera els contractava i tenien assegurat un sou, com si diguéssim, amb Merli. Realment va ser un projecte molt original a l'època i que va tenir una gran repercussió en el mercat artístic. Sembla que Kahnweiler, el marxant i editor Kahnweiler, en aquesta època dels 30 també tenia un sistema de subscripció, perquè tampoc no venia a la seva galeria, però ho va fer a través d'uns amics. Però dir una cosa, un nucli molt petit. En canvi, Merli va ser molt més ampli. El que feia Merli és que les exposicions les feia a les galeries laietanes i a altres galeries de la ciutat. Les galeries li deixaven un espai per fer les exposicions d'adjudicació i les tries. Aleshores, una també es van fer a les galeries Cira, a la Sala Badrines, a les Laietanes i també amb un pis. Ell tenia un pis al carrer Provença, número 255, un tercer pis, i allà tenia un pis i organitzava les exposicions i les tries. Penso que era molt curiós. Ho va anar fent en aquests espais. Va arribar a tenir 200 subscriptors i eren d'arreu de Catalunya. Hi havia de Barcelona, de Sabadell, de Terrassa, de Sant Cugat, del Manresa, de Martorell, de Vilafranca, de Sitges, Badalona, Reus, Lleida, és a dir, de tot arreu. Va ser... Llavors, el que aquí interessa a nivell de rebull és que la gran aportació de Merli va ser que va poder comercialitzar escultura en petit format de rebull, eren peces en terracota, que el que feia rebull era modelava una peça i d'aquesta peça es feia un tiratge de 6 exemplars. I en aquelles adjudicacions tria, en aquelles exposicions, sortien 6 peces. Vull dir, els socis tenien dret a adquirir les 6 peces que en aquell moment en rebull havia fet. Llavors, clar, però sempre eren peces en terracota, perquè, clar, Merli tenia en compte no faria un marbre, era econòmic. El que volia és fer promocionar un art que fos econòmic. I ho feien a l'obrador de Can Serra de Cornellà. Va ser allà, saps? Feia el model i d'aquest model es feia un tiratge de 6 exemplars i ara a cada peça hi havia segell estampillat Merli, rebull i el número de la sèrie. Llavors això va tenir molt d'èxit. Temes. Per exemple, el nu femení. El nu femení és un dels temes més recurrents. La dona ajaguda, la dona asseguda, la dona en repòs, la dona nua dempeus, un tors de dona, una dona ajaguda boca terrosa, etc. Totes elles tenien aquest aire així d'una obra com inacabada, experimental, amb torsions molt complexes i artístiques. Jo crec que va ser una aposta bastant certament moderna per l'època i que a vegades eren peces que després, a més d'una sèrie, podien portar una obra final, com si diguéssim, un projecte, podria ser d'obra final. Aquí tenim diverses, aquesta, per exemple, la primera, es troba al Museu de Reus, la segona a la Fundació Joana Batlló, de Mollet. Mireu aquestes mans tan grans, els peus, les cames, aquestes deformacions de les extremitats que podríem
fer pensar una mica potser en un Matís, en un Picasso, en un Fatide, no sé. Penso que tot això és un món, no? Però que va funcionar. Veus aquesta dona reclinada, aquesta dona ajaguda a Bocatarrosa del Museu de Joan Abelló, i no solament va fer figures femenines, sinó que va fer caps, no? Cap de dona, cap de nena, màscares o buidats de rostre. És a dir, que feia Rebull, agafant un rostre, i llavors feia el buidat, i aquesta màscara, aquest cap de nena és un buidat cap darrere, i aleshores també es va dedicar a fer aquest tipus de peces. També moltes, totes elles són sèries de 6 exemplars comercialitzades per Merli amb terracota. Aquí, per exemple, aquest cap de nona és, si veiem, és el bust, està tret, aquesta cara, aquest rostre està tret d'aquest bust de dona, d'aquest disc que està en localització desconeguda, doncs és el rostre. Aquesta peça, amb aquesta obra en guix, que no sabem on es troba avui dia, va guanyar el Premi de Cercle Artístic de Sant Lluc, aquest premi que el va permetre a Rebull viatjar a Londres, a París l'any 21, doncs va ser amb aquest guix. Aquesta màscara també forma part d'aquesta sèrie de terracotes, i també aquesta marca la trobo que és molt interessant, amb els ulls així oberts, com molt decor. I veieu a la dreta el segell Merli, a la base de la... Normalment porta el segell a la base de la peça, i aquí, veieu aquí, la signatura Rebull, Merli, i a darrere veieu que és buida, està totalment buida. I també unes altres peces que també van ser molt recurrents i molt exitoses van ser els relleus. Eren relleus petits, són de mides petites, però entre els col·leccionistes van tenir molt d'èxit, i és el mateix. Tiratge, 6 de sèrie de 6 exemplars, igual. Veus, aquest, per exemple, les dues figures femenines, nues dempeus de Reus, veieu aquí està a darrere hi ha el segell Merli. Al revers del... Algunes no estan... A veure, algunes no estan signades Rebull, no sempre estan signades Rebull. No sempre és signatura Rebull, segell Merli, número. A vegades et trobes que hi ha el Merli però no està el Rebull. També pot passar. No és sempre que sigui... I ara es va tenir molt d'èxit. Aquesta Anadiome, veu aquestes dues figures d'aquí de l'esquerra. Aquesta de Dan, Anadiome, va formar part de la col·lecció de Joan Merli. Què passa? El que s'explicava abans, d'aquesta manera els costos de producció eren menors, no? I també d'una manera que crec que el col·leccionista podia arribar a l'obra i al costat inèdit de l'obra eren obres que eren molt, que deia, tenien molta força a la vegada. Ràpidament parlaré de quins van ser els principals col·leccionistes d'obra de Rebull, que eren socis de l'organització Joan Merli. Qui formava part d'aquesta organització? Qui eren els col·leccionistes? Doncs la majoria eren burgesia mitjana, intel·lectual, culta, catalanista i progressista. I era gent bastant moderna, podríem dir. Els socis de l'organització Joan Merli hi havia escriptors, músics, polítics, empresaris, industrials del sector tèxtil, advocats, etc. Eren persones que es coneixien més enllà del medi artístic i estaven interessades en el foment de l'art català, però sempre dins d'un projecte de país. Eren tots molt catalanistes, hi havia darrere de tots ells un projecte de país. Un dels grans col·leccionistes de Rebull va ser Pau Casals. Pau Casals, com tots sabem, va ser un gran col·leccionista d'aquí al seu museu, Pau Casals, que està allà al Vendrell, no? Llavors va ser soci de l'organització Joan Merli. Aleshores va adquirir obres a través de les exposicions Tria, com us he estat explicant. Aquestes dues obres del Pau Casals, que es troben al Museu Pau Casals, van ser adquirides d'aquesta manera. Aquest tors de dona, que veiem aquí a l'esquerra, i també el cap de nena. Ambdós van ser adquirides per ell. La de l'esquerra, el nu de dona, el va adquirir a l'octubre de l'any 30 i el cap de nena a l'abril de l'any 31. Tinc el contracte, justament vaig trobar el contracte entre Merli i Pau Casals, el contracte que hi ha entre els dos. Aquestes dues peces molt interessants. Aquest cap de nena no deixa de ser també un rostre a partir d'un retrat de nena que es troba, és un disc que es troba al Museu d'Art de Cerdanyola. A Cerdanyola hi ha un retrat del Rebull que és aquest rostre.
Un altre col·leccionista també de rebull va ser Josep Palau Uller, que era el pare del poeta Josep Palau i Fabra. Aleshores també era soci de l'organització Joan Merli i també doncs, li comprava al Merli les peces. Aquesta escultura de dues dones, que és un baix relleu en terracota que es troba a la Fundació Palau, també va ser adquirida a través d'una exposició tria que es va organitzar Merli. També hi ha dibuixos a la Fundació que també són de rebull a través de l'organització. I aquestes banyistes, aquest baix relleu en terracota, doncs també el va adquirir en Palau i la va adquirir a Joan Merli. A Joan Merli de rebull. Una peça com aquesta també es troba igual a Mollet del Vallès. Al Museu de Mollet també hi ha el mateix. Un altre col·leccionista va ser Francesc Vallverdú. Francesc Vallverdú era un industrial de l'oli molt ric de Reus, que era molt amic de rebull i també va ser un gran col·leccionista de la seva obra. Va tenir moltes peces de rebull, moltes terracotes, i aquest tors va ser una d'elles. Aleshores, està documentada, aquesta la va adquirir a la 5a exposició Tria, que va fer justament amb aquell pis que us explico del carrer Provença, doncs el senyor Vallverdú la va adquirir en aquella exposició. El bo és que aquesta peça no va arribar a Montserrat a través de Vallverdú, sinó d'un altre subscriptor de l'organització Joan Merli, que era el Pere Sensat, que també era un negociant d'oli, aquest del Masnou, i seria amic de Vallverdú. El que fos és que Vallverdú li va vendre el tors de dona a Sensat i va ser Pere Sensat que ho va donar al Museu de Montserrat. Però, els dos eren socis de l'organització Joan Merli. Un altre col·leccionista, Josep Sant Juan i Banús, és un personatge molt important de Reus, va participar de la vida cultural de Reus, era president de la Societat del Gas de Reus i també va ser col·leccionista de rebull. Aquí veiem aquest retrat de noi, que era el fill del Josep Sant Juan. El que és interessant del Sant Juan és que quan va esclatar la guerra, ell tenia una propietat a l'Aquitània, a les Landes, llavors en un poble d'allà, i allà es va refugiar a Rebull. La dona i el nen el va acollir, com si diguéssim allà l'any 38, perquè llavors ell estava treballant amb un encàrrec de la República, d'un relleu per a l'Exposició Internacional de Nova York, i llavors Rebull va estar refugiat amb en Sant Juan. I un altre dels grans col·leccionistes de Rebull va ser Merli, el seu marxant. Va tenir molta obra d'ell, ara us poso dos exemples, però ja va tenir moltes peces. Una, és el retrat del meu fill Jordi, penso que coneguda de tothom, aquesta peça, trobo delicadíssima i fantàstica, doncs que es troba al Museu al Reina Sofia de Madrid, i està fet en fang cru, policromat, clar, i està molt influenciat per l'estatuària egípcia, per l'art arcaic grec, llavors, clar, ell arriba a l'escultura, però ell mama tot aquest, quan va a Londres, se'n va al Louvre, a París, se'n va al British, i ell està entusiasmat per l'estatuària d'Egipte i la grega, no? I aleshores ell experimenta i fa aquest fang cru, policromat, que trobo que és fantàstic, que és un retrat molt autèntic i molt genuí. I a la dreta una altra peça, que també va ser de Merli, que és aquest cap de pedra calcària d'Ulldecona, que té la curiositat que el nas està trencat, perquè en un dels viatges que va fer Merli, perquè Merli es va exiliar a Buenos Aires, llavors en un dels viatges a Barcelona el va portar i en un dels viatges amb el barco el nas es va trencar. I una altra peça també, un altre més col·leccionista que era de la col·lecció de Merli, és aquest cap de noi, també, que jo que es veu molt bé aquí el segell Merli a la base. I una altra peça que l'he recuperat després de 80 anys, que estava en parador desconegut, és aquest nu de dona, és un guix molt interessant de l'any 34, que va sortir a subhasta l'any 2016. Jo la buscava i la vaig trobar. Llavors és un guix d'un retrat de dona, ja et dic que l'any 2016 Valtris va sortir perquè va estar més de 80 anys en parador desconegut, és a dir, després de la guerra no sabíem on era i va aparèixer. És una obra que es va exposar al Saló de Primavera de l'any 34 i també a la revista Art, a la publicació de la revista Art, en el seu moment Merli ja la va difondre. Amb una altra peça, que és aquesta d'aquí, que és Joan Merli vestit de torero. També és una obra en pedra calcària
que també era de la col·lecció Merli, però està desconeguda, desapareguda, no sé, potser un dia també com aquest guix, potser un dia apareixerà, o sigui, trobeu alguna peça d'aquesta. Doncs era Joan Merli vestit de torero, que també es va exposar a l'exposició de Pineda. I una altra també va ser la col·lecció de dibuixos, és a dir, Merli va ser el principal col·leccionista de dibuixos de Rebull. Va plegar més de 70 obres i el problema és que molts d'aquests dibuixos, quan es va organitzar una exposició de Rebull a la Virreina l'any 1982, doncs Merli va aportar la seva col·lecció de més de 70 dibuixos, però després no van tornar a Merli. No se sap què va passar amb aquells dibuixos de Rebull, que eren tots dibuixos d'aquesta època de París, que parlàvem abans, entre el 27 i el 30, doncs van desaparèixer. Aleshores, quan es va publicar el catàleg raonat de Rebull a l'any 2010, amb el Corredor Mateos i el Mercader, doncs es va trobar una carpeta amb dibuixos i gravats de la col·lecció Merli, dels dibuixos del Merli, i es van poder recuperar. I en el catàleg raonat del Rebull que es va fer, doncs, s'ha pogut incloure, hi ha altres exposicions que s'han fet, tots aquests dibuixos que havien estat perduts, no sabem què va passar. I hem de dir que va esclatar la guerra i, clar, tot va ser una dispersió. Merli es va exilar, després quan ell va tornar a Barcelona, però la seva filla va vendre moltes coses i es va dispersar. I no solament la col·lecció de Rebull, sinó de la resta d'aquests subscriptors que us he parlat, d'aquests socis, molts eren com molt catalanistes, a vegades molts van fugir a l'exili, d'altres van ser afusellats, vull dir que va ser tot molt complicat i totes les col·leccions es van dispersar. Per últim, el darrer apartat l'he anomenat Art i Política. En aquest apartat he explicat amb la proclamació de la Segona República, amb Merli, que el tenim aquí tenim a Merli, i aquí tenim a Rebull. Doncs Joan Merli va ser nomenat secretari de la Junta Municipal d'Exposicions. I llavors, que d'alguna manera, tant un com l'altre es van ficar en el món molt més institucional. A més, inclús Merli, en les seus escrits deia, una exposició, les salons de primavera són actes polítics, la vessant política també és un moment, hem de cercar, a l'època de la República és un moment molt complicat políticament i molt convuls, no? I a més de ser secretari de la Junta Municipal d'Exposicions, és a dir, va ajudar a muntar les exposicions, Merli el que va ser el director de la revista Art. La revista Art era la revista que publicava la Junta d'Exposicions. I què va fer Merli? Clar, a tots els seus artistes, perquè ell en una època va compaginar també. Estava de director, estava de secretari i també estava de marxant. Aleshores, la revista Art va reproduir i va presentar molts dels artistes que estaven de moda llavors i molts eren del nucli del Merli. La veritat és que va ser una revista molt moderna per la seva època i a més estava molt influenciada per la revista Callers d'Art, del Christian Cervos de París. Jo he trobat cartes que el Merli explica que ell vol una tipografia que s'assembli als Callers d'Art, etc. Per exemple, un dels articles més interessants del Rebull va ser l'any 34, que li va encarregar a Carles Riba, i parla de Rebull. Llavors, li dedica un bon reportatge a la revista Art, a obres de Rebull. D'alguna manera també estava fent difusió dels seus artistes. I per una altra banda, tenim a Rebull, que en aquests anys, ell ja comença a ocupar càrrecs polítics i llavors ell és elegit per Vilanova i la Geltrú, és elegit diputat per la Generalitat de Catalunya. I aleshores aquí, per exemple, hi ha un viatge que una sèrie d'amics, el Mir, el Merli i altres, el visiten. I van a Vilanova i la Geltrú, perquè llavors és diputat pel districte provisional de la Generalitat, i llavors és elegit diputat, llavors ell en aquell moment es comença a posar en el món de la política. També Rebull assumeix molts càrrecs. També, per exemple, és president del Saló de Montjuïc, és vocal de l'any 32, després és vocal del Saló de Montjuïc de l'any 34, també és vocal tècnic de la Generalitat de Catalunya a la Junta de Museus, també és acadèmic de Sant Jordi, vull dir, tant l'un com l'altre comencen a assumir càrrecs institucionals. I aquí veiem també una altra imatge del comitè organitzador de l'exposició de primavera, i aquí els dos. Aquí tenim amb Merli, aquí tenim amb Rebull.
Llavors, el que també va fer Rebull és que va exposar als salons de primavera. Aquest de l'esquerra és un cap de noi, ho trobo molt, molt interessant, amb uns ulls així policromats, que va formar part justament de la col·lecció de Joan Merli, que és una peça que va desaparèixer amb la guerra. Després de la Guerra Civil va desaparèixer. El nen que surt és Jaume Sunyer, que era el fill de Joaquim Sunyer, que era molt amic de Rebull. I havia format part de la col·lecció de Joan Merli. El de la dreta és un cap de nen que va exposar al Saló de Montjuïc de l'any 34 i els ulls del nen estan fets amb vidre policromat, amb vidre esmaltat. Penso que també va desaparèixer amb la Guerra Civil aquesta obra i el retrat és el fill, el Jordi, el fill del Rebull. No? Podem dir que són uns retrats, podem dir, sintètics, equilibrats, sensibles, moderns. No sé, penso que ell, el que explicava, aquest acostament que fa a l'escultura primitiva d'una banda i d'una altra banda també ell està a la baix de l'evolució de l'escultura que és de l'avantguarda, no? I aleshores jo penso que fa una fusió i arriba per mi a aquest tipus de retrat, sintètic, equilibrat, modern i molt sensible. Aquesta peça l'he volgut posar perquè en aquests anys va morir Macià i com ell estava molt ficat políticament, doncs li van encarregar a Rebull la màscara mortuòria del president Macià. Són els anys en què es fa el taller Escola de Pintura i Escultura de Tarragona per la Generalitat, l'any 35, que l'objectiu era renovar els oficis artístics, però esclata la guerra i tot s'acaba. I aleshores ell, com era professor del taller Escola d'allà de Tarragona, ell tenia l'obra, aquesta obra de la primerenca dels anys 20, 30, principis dels 30, la tenia tota allà al taller. Llavors, quan es va bombardejar Tarragona, doncs, per això que moltes d'aquestes peces que ara dic que no sabem on són, no sabem si estan, poden aparèixer com aquesta figura o potser es van destruir. No s'ha sabut res més. D'alguna manera, amb aquest capítol he volgut explicar com, més enllà d'aquests interessos artístics que hi havia entre el marxant i el seu polem, també hi ha un compromís polític amb aquests anys, no? I sobretot amb les institucions catalanes i amb la Segona República. He volgut una mica explicar tot això. Què passa? Esclata la guerra, aleshores, al gener del 36, Joan Merli dimiteix del seu càrrec de secretari de la Junta d'Exposicions i mesos després també deixa la revista Art i aleshores se'n va, marxa. El 39 se'n va a Buenos Aires. Llavors allà, que és una altra història, crea la famosa editorial Poseidón, que va ser molt important en llibres d'art i va crear també moltes revistes i va ser una personalitat molt important a l'Argentina. Després, als anys 70, ja va tornar. I per la seva banda, Rebull s'exilia a França. Llavors allà dona impuls a una època de feines internacionals, com si diguéssim, però l'any 48 torna a Catalunya i els últims anys rep sobretot encàrrecs públics de Montserrat o de Barcelona. I ara ja per concloure, el que vull dir és que Joan Merli va treballar en pro de la difusió de l'art català modern, que era l'art que realitzaven els pintors i els escultors catalans de la seva època. I d'aquesta manera el que va fer Merli és que va orientar el gust del públic i va consagrar uns determinats valors artístics. Clar, amb aquest estudi el que m'ha permès és identificar la incidència que el marxant va tenir a través d'aquests projectes de revistes, de monografies d'art o d'exposicions en la promoció, el comerç i el col·leccionisme de l'obra de Rebull. I sobretot per mi el que cal destacar com a gran aportació és la creació de l'organització Joan Merli, una iniciativa que va ser novedosa en el comerç de l'art, i que va estimular l'interès per una sèrie de col·leccionistes catalans per aquestes edicions limitades i numerades d'obres en terracota i que a la vegada va saber reconèixer un valor plàstic amb aquest tipus de peces. Avui en dia la presència de totes aquestes figuretes o escultures o relleus amb moltes col·leccions tant privades com a públiques ens permet confirmar que aquesta aposta del marxant per la comercialització d'aquestes peces seriades a preus econòmics va ser un èxit.
i que el seu consum entre el col·leccionisme de l'època doncs, va ser molt important. I puc concloure doncs, que el període d'aquells anys 1927-1936 de Rebull va ser el més fecund i el més prolífer en la trajectòria de l'escultor per la seva vinculació contractual amb el marxant Joan Merli. I ja està. Moltes gràcies.